vertical m'agrada molt perquè, bueno, a mi les verticals m'agraden i més contents són més, més de córrer, bastant, amb bastanta distància, i aquesta ho tenia una mica tot, la primera part molt ràpida i de molt córrer, i després ja la segona part molt dura. La sensació ha sigut bona, sobretot des del principi, perquè m'he pogut escapar bastant, i la part final he patit una mica perquè ja el desnivell era més fort i ara feia un mes que no competia i m'ho he notat, però bueno, he pogut aconseguir la victòria, que és el que venia, i bé, molt content. Els primers quilòmetres, doncs, es podia córrer molt bé, després ja la cosa s'enfilava bastant més. La veritat és que avui venia amb moltíssimes ganes de córrer, tenia ganes de fer-ho bé, de demostrar-me a mi mateixa que encara puc estar allà. Sabia que tenia una bona competència amb el jovent que puja molt fort. I bé, les sensacions molt bones i una cursa superben organitzada, ratllant l'excel·lència. Molt bé.